Quan s'aprèn a conduir, ho fas primer en una zona que coneixes i a mesura que vas agafant experiència ho fas per llocs que no coneixes. Aquesta pedagogia és la mateixa que va fer servir Jesús a Mateu 5, quan va dir «prediqueu primer Jerusalem, a Judea, a Samària, que és més lluny, i després a la resta de la Terra». Hi ha gent que pensa el que Jesús estava dient és que primer havia d'anar a denunciar, acusar, que és el que fan molts, els de la teva pròpia religió, els del teu propi grup, aquests perfeccionistes que van por ahí pel món, i el que Jesús estava dient és just el contrari. Deixeu-me que jo vagi amb vosaltres, jo estic amb vosaltres, primer prediqueu el que és fàcil, aneu amb la gent que coneix a Déu, i després aneu més endavant, els que no coneixen res de Déu. Sabeu, fins que no hem après a ser pacients amb els que són de casa, és impossible que puguem ser pacients amb els que no són de casa. Quantíssimes coses tenim que aprendre i entendre correctament de la Bíblia i no anar por ahí acusant. Si més no entenent que s'ha de ser pacient amb els de dins i amb els de fora.